Cristians, teniu visita. Germà, us faria res portar-nos un llibrell i una gerra d'aigua? Ara mateix. Fructuós, Sí? has de saber que encara que no sóc cristià, sento per tu un gran respecte. Quan el meu germà Pacià estava aclaparat per la tristesa i la misèria, tu vas donar-li consol i ajut. Això no s'oblida mai. Si realment el teu Déu existeix, deu ser del tot diferent dels altres déus. Sí, et portaré el que m'has demanat. Gràcies. Com us trobeu? Ja us tracten bé? Sí, Agnès, millor del que esperaven. Tots ens tenen una gran estima. Ho has vist fa uns moments. Us hem portat les Sagrades Escriptures i una mica de menjar. Pensem que us reconfortaran en aquests moments. I tant que sí, Cornèlia. És tan reconfortant sentir l'escalfor de la vostra amistat. Rogacià, fa poc ens hem assabentat que eres aquí. Què ha passat? Sí, Fèlix. He estat condemnat a mort per haver-nos traït un dels nostres mentre fèiem una reunió d'esclaus. I és que l'Estat sempre ha tingut por dels esclaus i les seves revoltes. Ara ens volen donar una lliçó exemplar. I m'ha tocat rebre. Una forta convicció ha portat Rogacià a demanar-me el seu baptisme. Que el signe purificador de l'aigua renovi el seu esperit en l'hora extrema del seu testimoniatge. Per això el nostre germà Rogacià, de qui en consta, està preparat i adoctrinat mitjançant la catequesi en la fe del Crist que tots professem. Avui rebrà el seu baptisme. Us demano que us col·loqueu al voltant de Rogacià per acompanyar aquest nou fill de l'Església. Agnès, dona l'aigua a Auguri i l'oli que m'heu portat a Eulogi. I tu, Rogacià, mira cap a Occident, indret de la posta, signe de l'amor. Ara renuncia al maligne. Renuncio a tu, Satanàs, a tota la teva pompa i a totes les teves obres. Rogacià, que fugi de tu tot esperit maligne. I ara, mira cap a Orient, signe del Senyor ressuscitat, que és la vida. Rogacià, creus en Déu Totpoderós? I crec. Creus en Jesucrist, el fill de Déu, que va néixer per l'Esperit Sant de la Verge Maria. Fou crucificat en els dies de Pons Pilat. Va morir i fou sepultat. Ressuscità el tercer dia. Viu d'entre els morts. Va pujar als cels. Està assegut a la dreta del Pare i vindrà a jutjar els vius i els morts. I crec. Creus en l'Esperit Sant, en la Santa Església i en la resurrecció de la carn. I crec. Rogacià, jo t'ungeixo amb l'oli sant en nom de Jesucrist. Ara els esponsores eixugueu-li el cap. Oh Pare, feus treballar sobre Rogacià la força del teu esperit i confirma en la fe. Jo t'ungeixo amb l'oli en el Senyor, el Pare Totpoderós, i en Jesucrist i en l'Esperit Sant. Que el Senyor sigui amb tu. Gràcies, Fructuós. I gràcies a tots. Ara realment em sento reconfortat i feliç.
Ho sento molt, Fructuós, però el temps de les visites ja s'ha acabat. I tu, Rocassia, m'has d'acompanyar. El teu moment ha arribat. Fructuós, beneeix aquest fill teu. I estic segur i crec fermament que ens tornarem a veure tot gaudint del refrigeri etern. I així serà. I rep la meva benedicció, que és la del Pare, la del Fill i la de l'Esperit Sant. Dies dins la fosca i continuen. Per fi, estan drets al tribunal feréstec i d'ells tres ne tremolen les catastes. Alt, allà el jutge, Emilià Llaceia. Atroç, vessànic, insolent, sacríleg, plusmant a honrar les ares dels dimonis.